Si no fores illenc, el teu llenguatge i fins i tot el teu món literari seria molt diferent del que és? Si no fos illenc, estic segur que escriuria d'una altra manera. Miraria d'una altra manera. Sentiria d'una altra manera. Tocaria d'una altra manera. Viuria d'una altra manera. Ser illenc imprimeix caràcter als gens per un cantó i a les circumstàncies vitals per l'altre. Tuc de dins el meu ADN en 7 segles de mallorquins que visqueren envoltats d'aigua de mar per totes bandes. El meu llenguatge du l'empremta del català de Ramon Llull, que s'ha conservat al llarg de segles i que seria la meva llengua materna. I també duc l'energia del català de Castelló de la Plana, que vaig escoltar els primers anys de la meva vida, i va carregat amb el català de Barcelona, que fou el que formà la meva atmosfera els anys dels meus estudis universitaris i la meva llarga estada a la ciutat condal. Pratic una alquímia de llenguatges catalans de tota casta i condició. En la meva obra literària es pot veure que he fet servir tota la llengua catalana segons les necessitats d'allò que volia contar. Però a Mallorca, i un poc a Barcelona, són els laboratoris on faig moure els meus personatges, les meves històries, les meves veus, els meus poemes, la meva escriptura. Som com un voltor vell que fa voltes en espiral i no s'atura d'ullar sense aturall el lloc, a Crollam. La illa, a Crollam, endú a la condensació. Condensació de gent. Condensació de temes. Condensació d'històries. Condensació de llenguatges. I la condensació verbal és poesia. Diries que durant tota la teua trajectòria t'has sentit igual de lliure a l'hora d'escriure? En quin gènere t'ha resultat més difícil exercir aquesta llibertat? Durant la meva trajectòria literària he tingut molt diverses formes de llibertat. Quan vaig començar als 15 anys, 1962, a la revista Arbre del Col·legi Ramon Llull de Manacor, vaig haver de practicar l'aprenentatge clandestí del català mitjançant contes i cròniques que reflectien una part molt reprimida del panorama personal, social i polític. Després, el 1964, vaig anar a Barcelona per estudiar biològiques i filosofia i lletres. Allà la meva escriptura era molt lliure i molt clandestina, sense cap possibilitat de publicació per mort de la censura franquista. L'any 1973, quan vaig guanyar el Premi Prudenci Bertrana a l'Adolescent de Salt, la censura va prohibir tot el llibre, tot, de dalt a baix, que no va poder sortir fins al 1975 perquè Franco va morir. Va morir al llit, el dictador. Un altre llibre, El vell país on els homes desitgen els homes, el vaig publicar ciclostilat en una edició clandestina el 1974. No va poder sortir fins al 1985. Després vaig poder escriure i publicar en llibertat. La llibertat és la condició primera de la creativitat literària. I afegiré llibertat absoluta, llibertats absolutes. Aquesta llibertat cal lluitar-la. Has de fer molta de feina per aconseguir que el treball en la llengua sigui també una creació de llibertats que forcin les normes, les gramàtiques, els lèxics. Roland Barthes deia que la llengua era feixista perquè obligava a dir i que la feina de l'escriptor era desfeixistitzar-la. Cal tensar la llengua. Cal desfeixistitzar la llengua. Cal obligar la llengua a trobar nous sentits, noves significacions. Cal fer feina
a la intempèrie de la llengua. No crec en els gèneres literaris. Per mi tot, poema, conte, novel·la, assaig, teatre, etc., tot és escritura. Som un escriptor de tot terreny, tot és text, al qual li poden posar etiquetes pedagògiques, professorals, per alumnes. Per això, els exercicis de llibertat verbal els practic sempre. Sempre lluit i treball per escriure a llibertat, literalment i en tots els sentits. Quina ha estat majoritàriament la teua primera motivació a l'hora de contar una història? El què o el com? T'ho pregunte tenint present el gran pes que totes dues tenen en les teues creacions. La meva primera motivació a l'hora de contar una història és sempre el com. Treball en la llengua catalana. Treball dins la llengua. A favor de la llengua. Reviscolant la llengua. Carregant la llengua. Vivificant la llengua. Estimant la llengua. Barallant-me la llengua. I la feina primera és condensar, densificar, comprimir la llengua a grans pressions per tal que després exploti en sentits que irradien en totes direccions, que ens donen el sentit. Per això, el que és una pura circumstància que forma part del catàleg de temes i arguments que tenim des que hi ha literatura, des de l'escriptura cuneïforme al català, aquests temes són temes eterns, són els temes de sempre, els mateixos al llarg dels segles. Amor, desamor, odi, traïció, dolor, solitud, amistat, sexe, angoixa, malaltia, felicitat, gelosia, poder, fracàs, germanor, assassinat, alegria, mort. I allò que converteix la llengua en una festa és el treball formal que fa l'escriptor. És aquest com conta, no allò que conta, el que conta, sinó com ho conta. Aquí hi ha el bessó, aquí hi ha la força, aquí hi ha la central atòmica literària. Com diu, com escriu aquell argument, aquell tema tan conegut, i que per la seva feina verbal, pel teixit verbal que vesteix, esdevé una forma nova, singular, desconeguda. En els meus escrits, en els meus llibres, sempre he intentat fer una teranyina verbal que caci els arguments i els doni una vida perdurable. Acabes de rebre el 25è Premi Cadaqués Jaume a la teua trajectòria. En primer lloc, enhorabona. Què representa aquest premi? Quin balanç fas de la teua trajectòria? Aquest premi va ser una alegria caiguda del cel. De cop i volta em varen telefonar des de Cadaqués que quatre dones i un home, savis, m'havien triat per unanimitat per donar-me aquesta alegria. Aquesta alegria que també és un estímul, és una responsabilitat, és una injecció de força per seguir fent aquest ofici diabòlic i aquest vici inacabable d'escriure i no aturar-me. Estic molt, molt content i a més m'entusiasma que el premi dugui el nom de Quima Jaume, una poeta verdadera, senzilla, plena de profunditat, salabrosa, paisatgística, alegre, amorosa, magnífica. I a més que aquest premi vingui de Cadaqués, que per jo, des que era molt jovenet i vaig conèixer aquest poble carregat de bellesa, carregat de cultura,
carregat de personatges com l'estimat Carles Riba, J.B. Foix, genial, sobretot escriptor, Dalí, García Lorca, Marcel Duchamp, Paul Eluard, etc., etc., amaren tot el seu territori amb Port Lligat i amb aquell cap de creus extraordinari. De la meva obra faig un balanç humil de feina de tota una vida per aconseguir vivificar aquesta llengua catalana i fer que els lectors s'entretenguin, l'estimin, descobresquin la seva riquesa extraordinari i facin festes de tots aquests relats, poemes, peces de teatre, assajos que he anat amollant al llarg dels anys. Quina importància té la tria del gènere o la seva transgressió a la teua obra? Jo sempre he dit una cosa que crec que vaig veure tot d'una quan vaig començar a escriure. No hi ha gèneres literaris. Els gèneres literaris són unes etiquetes que posen els professors, que posen els historiadors, que posen els acadèmics per classificar les coses, per fer compartiments estanys, per dir això és poesia, això és novel·la, etc. Jo crec que l'escriptor és un escriptor que ha de travessar tot això que diuen gèneres. Ha de ser un escriptor que un moment determinat pot fer un sonet, un altre moment determinat pot fer un relat, un altre moment pot fer una novel·la, o dins d'una novel·la pot posar un sonet, o dins d'una novel·la pot posar una peça de teatre. Jo quan vaig començar amb l'Adolescent de Sal, ja vaig fer això, dir l'Adolescent de Sal, hi ha tota aquesta de textos, hi ha un guió de còmic, un guió de cinema, hi ha poemes, hi ha citacions, hi ha petites històries, hi ha un dietari, hi ha tota aquesta mescladissa de llenguatges que és un poc allò que jo faig. Jo vaig, si me diuen què fas, idò, si això se considera transgressió, jo no Jo crec que sí, pot ser que sigui una transgressió perquè vivim massa amb una inèrcia massa grossa de la idea de gèneres i aposta quan un fa una cosa que surt un poc d'aquests compartiments i que els va mesclant i que mescla el llenguatge, que és un alquimista del verb, jo voldria ser això, un alquimista del verb, i això ja se considera com una transgressió.